bromes a part, ara, com a mínim, hi ha un ciutadà que sent exactament el mateix que poden sentir tantes i tantes i tantes dones quan treballen només amb homes. Hi ha un home que està començant a sentir què representa treballar només amb dones, no? O sigui que suposo que pot acabar tenint un efecte, no goso dir balsàmic, però sí un efecte exemplificador, no? A veure, en principi nosaltres, com ens ho vam preparar-ho, doncs ja buscàvem una fórmula i vam anar a buscar inclús unes consultores. Van ser dones, precisament, però vam buscar unes consultores que ens ajudessin una mica a fer aquesta entrada, perquè no fos un xoc ni per ell, ni fos un xoc per l'empresa. Van fer una selecció, vostès? No, la selecció ja l'havíem feta, però un cop feta la selecció hi havia unes empreses especialitzades en el tema de la parietat. I llavors, amb aquestes empreses vam parlar amb elles per si ens podien ajudar a fer l'entrada d'aquesta persona. I, de fet, van venir a fer unes conferències al despatx explicant una mica... Devia ser insòlid per elles, no, la demanda? Insòlid total, no s'ho creien. 50 dones en una conferència d'una persona externa que els venia a dir mirin, vagin en compte, vindrà un home, quina por. Però jo em pregunto, en el cas invers, es fa tota aquesta delicadesa i tot aquell... Quan hi ha una empresa que la majoria són homes i entra una dona, no sé si m'imagino que això es prepara amb tant de seny i tan ben preparat i amb una consultora, i no ho sé, eh? No, en algunes grans sí, eh? Sí? Sí, les consultores que nosaltres vam anar ens van explicar que sí, que elles han fet aquest mateix procés a l'inversa. El que els hi feia gràcia és fer-lo en sentit que nosaltres els hi demanàvem, no? S'ho van haver de preparar i tot. Puc preguntar com a què ha entrat el Frank a treballar? Comercial. Comercial. Sí, sí. Penseu que el fet que hagi entrat el Fran a treballar ha implicat tot un canvi en els manuals, perquè tot ho tenien en femení. O sigui, el manual de qualsevol cosa, la venedora, la directora, la responsable, i ara han hagut de fer un canvi i traslladar-ho director-directora, la responsable, vull dir, tot això... Ara femení barra masculí, no? Directora barra O. Exacte. Però això no passa mai al revés, que entri una dona en un lloc on hi ha homes, no que canviï el directori, diguem-ne, de cap de les maneres, no? Vull dir que no sé. De tota manera, escolteu, fet l'experiment de dècades, pel que entenc, no? Continua sent un món masclista el món immobiliari? Bueno, ho ha estat bastant. De tota manera, jo crec que nosaltres hem obert molt de camí, perquè en els principis era curiós que tothom ens assenyalava partint de només comercials dones, quan era cert que a la resta tot eren nois. Després es va anar canviant, perquè realment nosaltres som de les que defensem que les dones treballen molt bé, i en el món comercial, sobretot, tenen una sensibilitat, una flexibilitat, vaja, que creiem que és molt adient, no? I el cert és que crec que hem obert un camí durant molts anys que ha anat canviant. És curiós perquè, per alguna experiència que jo he tingut a altres països, el món comercial i immobiliari està més en mans de dones que d'homes. Però aquí no era, eh? No, a fora. Vostès han fitxat el Frank per quota, ben bé. No, però és a dir, que el perfil del Frank el complia una dona també perfectament. Sí, ho han fet perquè tenien aquesta voluntat de que fos un home. Quan dic quota vull dir això, eh? De totes maneres, en aquest moment teníem 3 processos de selecció oberts i casualment 2 seran homes i no ha sigut per quota, la veritat. L'altre era un comptable i de sempre ens ha costat molt trobar dones comptables, però de sempre. I això que les hem hagut de tenir i en tenim 3, però sempre ens ha costat molt. Quan més tecnifiques, quan més depèn de quines especialitzacions, també ha sigut home, però és perquè poden arribar un 80% de currículums d'home i un 20% de dones. Vostès són notícia ara, doncs, per això, en aquest àmbit, i per tant cal felicitar-les, però també aquest noi entra en un moment molt problemàtic. Molt difícil. Per ell i per totes les persones que treballen, no? Com contemplen vostès el moment immobiliari, senyora Amat? Miri, nosaltres som de les que, crec que som de les poques, que fa molts anys que tenim estadístiques, que hem anat sempre recollint dades de tot i teníem claríssim, ja fa 2 anys, que el món immobiliari es desaccelerava. Nosaltres som de les que tenim ratis de trucades, visites, de la relació trucada-visita, i anaves veient, inclús si superposem les gràfiques que tenim a les de l'any 90, 91, són molt semblants. Vostè ratificarien el que va dir el senyor Reina en aquesta mateixa casa, de que patirien la crisi només els nouvinguts, però que la gent sòlida que tenia una llarga estada, diguem-ne, en el sector no patiria la crisi de la mateixa manera? No, jo crec que la patirem tots. Tots. La crisi la patirem tots i la crisi és dura. Quan, per exemple, ja que tenen aquestes estadístiques, quan trigaven fa 3 anys entre posar un pis o un immoble a la venda i comprar-lo a algú i quan triguen ara per la mateixa operació?
Perquè s'havia dit que el que abans es feia en un mes ara es fa en 6. Ui, I més. i més. I més. I Molt més. més. I més. El que abans es feia en un mes tampoc ha sigut mai del cert del tot. És que amb tot això eren 2 o 3 mesos, era en segona mà la dada normal. Ara podem estar 8, 9 mesos, 10 mesos. Costa, és que costa molt. O sigui, ara costa un any, per exemple, vendre un pis. Però no per manca de compradors, sinó pel preu? Pel preu, jo crec que més aviat per una situació que hi ha d'espera. Hi ha demanda, però, clar, tothom té aquella sensació que no toca. I que per la potser si dificultat- s'esperen més trobaran millors. Si m'espero seran millors condicions, no? també hi ha la Que baixi una mica dificultat més, que baixi una mica més, no? La dificultat financera La és el que anava a dificultat preguntar, financera és no? certa. Avui a l'Expansió en parlava de la Bueno, avui quantitat parlen de que han d'hipoteques anat- que es tiren enrere, No, i i que és els ben bancs han cert. anat a Sis de buscar cada diners deu. a fora. De fet, el Fran, que es dedica, ja ve d'enrere, que es dedica a aquest món, ens comentava també mentre fèiem el reportatge. Diu, és que jo he passat de 17 visites a la setmana de pisos a passar 2, vull dir, perquè veieu la demanda que hi ha també. Moltes gràcies per acompanyar-nos. He de dir enhorabona, a elles no els agrada que digui enhorabona, però jo he de dir no, enhorabona sí. per haver obert l'empresa als homes després de no haver-hi deixat entrar Si cap mana- home amb Josep, 50 anys. Si manen elles, cap Si problema. manen elles, estem encantades. No, en poden portar 2 o 3 més, perquè no es trobi sol. Mentre manin elles, la diferència aquí és aquesta, que ell té el botó. Ell mana. Ell té el botó. Tinc la sort de fer una feina tan transparent que la nostra audiència pot comprovar cada dia, com en moltes ocasions, que jo oficialment sigui qui hauria de manar, no vol dir que exerceixi aquest comandament, com vostès. Vostès sí que ho poden fer perquè l'empresa és seva. Jo aquí no és res meu, ni les cadires són meves. Moltes gràcies, senyores. Anem a publicitat i després a Eurovisió. És un gran muntatge que enguany apareix com més muntatge que mai i fa 40 anys. Què hi va haver de cert en tot això que si el franquisme va comprar? Sembla que, en el fons, el que hi havia era una transacció tècnica o tecnològica. Ho expliquem a continuació amb els seus protagonistes.